A tot, gràcies a tots per encara aguantar fins a aquesta hora, que se nos han ido los expertos y gurús. I aquí som companyes treballadores del Departament de Justícia amb una iniciativa que volem compartir amb vosaltres, explicar-vos la nostra experiència i animar-vos també a fer una iniciativa similar. Bueno, primer de tot volem agrair al Centre d'Estudis Jurídics, com no, i al programa Compartim, en Jesús Martínez al cap i al seu equip, perquè quan vam plantejar la proposta, doncs en seguida vam rebre tot el suport i hem rebut tot el seu recolzament amb l'equip que ell porta per dur a terme la feina que hem fet i que avui presentarem. També agrair als participants avui que ens heu acompanyat a la jornada, amb l'Albert Serra, en Jordi Graeix, l'Elsa Urrutia i la Mercè Nadal, perquè ens ha obert una perspectiva molt àmplia del que és l'atenció ciutadana. Ells en són, evidentment, una direcció general especialitzada en això, ens serveixen molt com a model, però certament cada organització té la seva idiosincràsia, la seva personalitat i podem anar agafant idees. Bé, després també vull citar, perquè moltes vegades es diu jo vaig fer la coordinació, la proposta al Jesús Martínez, però evidentment això no surt si no formem una comunitat i per tant sí que citaré, perquè no surti només el nom de les tres representants que estem aquí de la comunitat, els membres que hem format part i sí que us agrairia que em deixéssiu esmentar-los. Formem part de la comunitat de pràctica l'Esteve Barrios Figueres, l'Eva Casanova Ribas, la Marta Castellón Muñiz, l'Anna Cervera Caminal, la Montserrat Ginastà Novell, la Marina Gutiérrez Torné, l'Esteve Lletra Virgili, la Loreto Llobet Frías, l'Esther Sánchez López, l'Àngels Tolosa Magrinyà i la Núria Vives Leal. També ens han donat la seva col·laboració i suport l'Anna Alcaraz, el Miquel Buixeda, la Montse Llaràs i l'Ignasi Lavín. Dit això, per què la comunitat de pràctica? Per què la vam triar? La comunitat de pràctica per nosaltres ha sigut un instrument que vam escollir per fer aquest procés de revisió i proposar reformes en el sistema de gestió de consultes, queixes i suggeriments de tot el Departament de Justícia. I algú podria dir, per què una comunitat de pràctica i no un grup de treball clàssic, que és el que fa normalment l'administració davant d'un problema, davant d'una cosa que vol abordar, crea un grup de treball? A veure, el grup de treball per què normalment s'hi forma part? Pel càrrec que un ocupa o pel que el teu superior jeràrquic t'ha dit tu, representant de la unitat, aniràs al grup de treball a veure com abordem això. La meva opinió és que la gran diferència és que el que caracteritza una comunitat de pràctica és aquesta voluntarietat en formar-ne part. És el que quan vam anar entre les diferents companyes dir us animeu a participar, vosaltres toqueu aquest àmbit de l'atenció ciutadana, com ho veieu, és la voluntarietat de la participació, les ganes d'aprendre, les ganes de compartir especialment el coneixement i la pràctica que fem cada una. Això, evidentment, enriqueix el producte final de totes totes. Què va motivar la creació de la comunitat, els orígens? En el Departament de Justícia, com passa amb la majoria d'organitzacions prestadores de serveis i que ja tenen una grandària considerable, normalment ja disposen d'una oficina d'atenció al ciutadà. Però a banda d'això, hi ha altres unitats administratives dintre del departament que gestionen, em sap sent, jo em no torranya, que disposen d'un sistema de recollida de dades dels serveis que presten, ja sigui via queixes, suggeriments, consultes, que no venen totes de l'oficina d'atenció al ciutadà, que venen venir dirigides al conseller, altres directius del departament, i llavors aquella unitat administrativa té aquesta informació, té aquesta recollida de dades. Aquest sistema relacionat, o sigui, l'Oficina d'Atenció Ciutadana més aquestes unitats... Ui, això no és meu. Seguim. El sistema relacionat, Oficina d'Atenció Ciutadana que tenim al Departament de Justícia, les que tenim per l'Administració de Justícia i les diverses unitats del Departament que tenim aquests inputs. Tot aquest sistema entenem que té tres funcions. Per una banda, informativa. L'Atenció Ciutadana té una funció informativa i en un sentit bidireccional. L'administració facilita informació al ciutadà, com a les nostres oficines d'atenció, però també en sentit contrari, ja que permet conèixer l'opinió que té el ciutadà dels serveis que estem prestant, i també en el cas de les consultes, si estem informant i difonent correctament allò que estem prestant. Per tant, una funció informativa. Participativa. El sistema d'atenció ciutadana no és només una font d'informació. És un sistema bàsic de participació ciutadana. Per tant, tenim la informativa, la participativa.
la que ens interessa, la avaluativa. Les consultes, queixes i suggeriments presentats pels usuaris permeten identificar punts febles de l'organització, allò que el ciutadà espera del seu servei i el grau de satisfacció. Nosaltres vam centrar el nostre interès en treballar en aquesta funció, l'avaluativa, i en base als principis de gestió de qualitat d'aquí que hi ha en el nom de la comunitat, vam introduir aquesta perspectiva en el nom de la comunitat de pràctica. Quins són aquests principis de gestió de qualitat que hem volgut incorporar en l'elaboració del nostre producte? Vull dir, nosaltres ja quan utilitzem gestió de qualitat parlem de la tasca que hem realitzat la comunitat. D'entrada podrem dir que qualitat respon a un interès per conèixer la percepció dels nostres usuaris dels serveis. En segon lloc, una gestió de qualitat que entenem busqui l'excel·lència implica tenir informació sobre els serveis que estem prestant i dels resultats que s'obtenen, el que dèiem abans de l'avaluació com a millora contínua. Ser capaços de dotar mesures per avançar la direcció, que tenim la missió, la direcció desitjada que ens hem plantejat els objectius. I per últim, el fet que la nostra comunitat de pràctica permet el desenvolupament i la implicació de les persones. Creiem que correspon a cada organització trobar aquell entorn, aquella oportunitat perquè tots els treballadors poguéssim aportar el millor de nosaltres mateixos, les nostres experiències professionals, el nostre coneixement. Per tant, considerem que en el nostre cas l'organització, en el Departament de Justícia, ens ha permès fer aquesta aportació. Creiem que aquests principis en el nostre producte podem dir que s'han donat. Primeres tasques que vam fer a la comunitat de pràctica. El primer de tot que vam fer per no construir la casa que es diu pel sostre i començar a tenir uns bons fonaments, vam fer una revisió dels processos que s'estaven seguint en la gestió de les consultes, queixes i suggeriments per part de totes les unitats del departament. Què passa al departament com a molts departaments de la Generalitat? Que la diversitat competencial que tenim dintre del departament transforma a la pràctica una gran diversitat en la prestació de serveis, des de serveis penitenciaris, execució penal, associacions, fundacions, administració de justícia. Clar, tota aquesta varietat configura una estructura orgànica i funcional amb dinàmiques pròpies. Al final som mons paral·lels que treballen tots al mateix departament però amb dinàmiques diferents. Per tant, aquesta revisió de processos conjunta era fonamental fer-me. Què vam fer? Vam fer un formulari electrònic amb un formulari del Google electrònic que en el producte que tenim publicat el podeu veure en els anexos i vam anar preguntant a totes les unitats que en algun procés d'atenció ciutadana, sigui directament o inclús a la secretaria del conseller, del gabinet tècnic, com estaven treballant, quines dades estaven recollint, quin era el procés que estaven seguint, com enregistraven les dades. I de l'anàlisi de la informació obtinguda vam detectar una sèrie de punts febles amb tota aquesta primera revisió. Primer, després les explicaran en més detall. Pluralitat d'unitats, pluralitat del departament encarregades de rebre i gestionar tot aquest tipus de consultes i queixes. Gran diversitat de canals d'entrada, una gran heterogeneïtat. No només els que hem vist a la taula rodona d'abans, sinó, com veurem, bastants més. Diversitat de suports per l'enregistrament. Des de recollida manual, allò, tantes queixes manualment, des de bases de dades fetes a mida perquè les hem demanat a una externalitzada ens les han fet a mida, des d'accés a Excel que cada unitat es construeix. Per tant, una diversitat. Heterogeneïtat en els camps de registre. No tothom recull el mateix tipus, ja no dic el contingut, sinó el tipus de dada, la qual cosa impedeix caçar-les i fer explotacions globals, de dir tot el departament caça les mateixes dades. Diversitat de circuits interns de gestió. Diversitat de terminis de resposta, no només entre les unitats col·laboratives, de jo no tinc aquesta informació, la demano a l'altra unitat. Inclús termini de resposta final al ciutadà molt diversos dintre del mateix departament. Manca de criteris específics i tractament homogeni de la queixa. No tothom té els mateixos estils de resposta i penseu que el que rep el ciutadà és la imatge que genera de l'organització del departament. Si tothom no utilitzem els mateixos criteris d'estil, inclús, donem una imatge distorsionada. Duplicitat en la comptabilitat, la qual cosa fa perdre fiabilitat als indicadors i credibilitat perquè, sento dir-ho, però hem detectat còmputs duplicats. Això ho compteu vosaltres? Nosaltres també, pum, doble queixa. Per tant, hi ha un risc. Sintetitzant, com podeu veure els punts febles, duplicitat, diversitat, heterogeneïtat.
Fruit d'aquesta avaluació prèvia i detecció de les principals febleses, la comunitat es va marcar uns primers actuacions de millora. Crear una figura d'un referent a cada unitat administrativa perquè centralitzés la informació i hi hagués un únic portaveu per unitat que sigui el que comuniqui a la pròpia unitat directiva per prendre decisions, tenir els indicadors, i també el gabinet tècnic perquè pugui explotar globalment aquestes dades. Unificació de criteris, hem de tenir clar quines dades hem de registrar i recollir i tots posar-nos d'acord, consensuar quines dades recollim. Definir-hi un procediment de gestió, el circuit administratiu comú i conegut per tota l'organització i elaborar una guia de tramitació. Això han sigut les línies de millora. A continuació, les meves companyes, l'Anna Cervera i la Marta Castelló, us presentaran el que han anat treballant i com han anat treballant les propostes de millora, la valoració global que en fem d'aquest treball i que hem traslladat a l'equip directiu, com ha comentat el secretari general, i nosaltres també destacant aquest valor que creiem que és una proposta nostra dels treballadors que hem fet cap a l'equip directiu, que també agraïm la recepció que ha tingut avui. L'estudi està publicat a la web del Centre d'Estudis Jurídics, a l'apartat de formació aneu a compartir, allà estan totes les comunitats amb els productes que ells van publicant, mireu-la de qualitat i tenim el nostre producte allà publicat. Res més, agrair la vostra presència i passo la paraula a l'Anna. Molt bé, doncs, tal com la Iolanda ja us ha avançat, en aquest estudi el que vam fer va ser una anàlisi sobre l'atenció ciutadana al departament amb l'objectiu de determinar quins eren els conceptes, les febleses actuals. Encens? Ah, sí? Bueno, aquí... Tal com la Iolanda ja us ha avançat, en aquest estudi el que vam fer va ser una anàlisi sobre la situació de l'atenció ciutadana amb l'objectiu de determinar quins eren els punts febles, és a dir, quines febleses havíem detectat. Així, per millorar la nostra atenció ciutadana, el que vam veure és que calia fer una parada, analitzar i veure quina era la situació actual en què ens trobàvem i... que és la que ja ha descrit la Iolanda, i veure què és el que ja estàvem fent bé, perquè vam veure que hi havia coses que ja funcionaven, i què és el que calia millorar. Bé, d'entrada, de l'anàlisi dels diferents serveis d'atenció ciutadana que es presten al Departament de Justícia, hi ha palesa que hi ha una disfunció bàsica. És a dir, quina era aquesta disfunció? Doncs que els canals d'entrada de consultes, de queixes i de suggeriments són múltiples, tot i que cada cop més anem cap a la unificació, és intentar que n'hi hagin menys i que això comportava poca coherència i poca homogeneïtzació a l'hora de respondre, perquè ho feien persones diferents. Per tant, l'actuació fonamental era, d'entrada, establir uns criteris de gestió d'aquestes consultes que permetessin homogeneïtzar el tractament. Això és, homogeneïtzar una mica els canals d'entrada, homogeneïtzar la manera de registrar, que ja ha comentat la Iolanda, homogeneïtzar la tramitació i també donar uns criteris de resposta, homogeneïtzar la resposta. Llavors, què és el que nosaltres en aquesta guia proposem fer? El primer que proposem fer és establir per on poden arribar les consultes al departament. Determinar qui intervé en la gestió d'aquestes consultes i qui hi hauria d'intervenir. En tercer lloc, establir les dades que cal constatar i que cal consignar per arxivar-les i finalment també oferir unes pautes bàsiques a l'hora de respondre. És a dir, determinar, establir què s'ha de respondre, fins on s'ha de respondre, quins terminis de resposta hi ha, establir uns terminis de resposta i com s'ha de respondre. Bé, doncs vam anar analitzant cadascun d'aquests punts. Quins canals d'entrada tenim actualment? Bé, ja us hem dit, quan parlem d'atenció ciutadana ens referim a tot un ventall de situacions diferents que tenen lloc, tal com hem pogut anar veient, a través de diferents canals.
Aquests canals poden ser bé el presencial, el correu postal o el fax, els mitjans electrònics, el telèfon, les xarxes socials, els mitjans de comunicació. No obstant això, el que hem vist és que n'hi ha tres de bàsics. D'una banda, el presencial i el telefònic, i d'altra banda, el telemàtic. L'homogenització en aquest punt, què és el que comporta? Doncs bàsicament és establir quines són les persones que han d'oferir aquesta atenció ciutadana. Bàsicament el que establim és que l'atenció presencial i telefònica s'ha de dur a terme, s'ha de vincular sempre que sigui possible a través de les oficines d'atenció al ciutadà, que ja estan creades a aquest efecte, i l'atenció telemàtica sempre que sigui possible a través del formulari de contacte que en aquests moments hi ha al web del Departament de Justícia. Això significa que les consultes més senzilles es derivaran cap a les oficines d'atenció al ciutadà i les consultes que siguin més complexes o quan es tracti de queixes o suggeriments es derivaran cap al formulari del web. L'altra qüestió és determinar les persones que gestionen, és a dir, quines són les persones i les unitats que intervenen i que han d'intervenir en la tramitació d'una consulta. Això és molt important que cal deixar-ho clar. Per què? Perquè d'entrada, actualment existeixen diferents canals i un mateix ciutadà pot dirigir-se al departament per llocs diferents. Això pot comportar respondre a través d'unitats diferents o dins d'una mateixa unitat a través de persones diferents i, per tant, a vegades ens ha passat oferir respostes que són similars però potser una mica diferents, la qual cosa pot prestar confusió. Unificar o establir unes unitats que entre les seves funcions, entre les seves competències, tinguin la de respondre les consultes dels ciutadans, pensem que permet millorar la comunicació amb l'usuari i, a més, resoldre qualsevol dubte, qualsevol queixa o qualsevol suggeriment d'una manera molt més eficient. Així, per fer-ho, el que hem establert són tres punts. Que hi ha d'haver una unitat que rep i respon la consulta, normalment l'establim per temàtica, tot i que dins d'una mateixa unitat directiva hi pot haver, segons la temàtica, més d'una persona, però també estarien dividits per temàtica, però sempre serien les mateixes persones. Per tant, és que el que és molt important és que es canalitzi la consulta, la queixa o el suggeriment cap a la unitat que té assignada aquesta tasca. En segon lloc, el que hem determinat és que hi hauria d'haver una unitat col·laboradora, que pot no intervenir-hi, perquè potser nosaltres ja coneixem quina és la resposta que cal donar. Aquesta unitat seria la que se li demanaria informació per poder elaborar la resposta quan la unitat que ha de respondre no té la informació suficient per fer-ho. Però aquesta unitat no respondria mai. Senzillament passaria la informació a la unitat que té la competència de respondre. I finalment, establir una persona, que ja ha comentat la Iolanda, que nosaltres en el nostre treball anomenem referent, que dins d'una unitat s'encarrega de centralitzar les consultes i d'aquesta manera de passar els indicadors. Amb aquest sistema, el que fem és que és canalitzar les consultes, les queixes i els suggeriments a través d'unes unitats assignades a aquest efecte i que es responguin i es registrin per aquestes unitats. Però sempre hem deixat clar en el nostre treball que es tracta d'un procés transversal i que, per tant, afecta tota l'organització, implica tota l'organització. Quines dades desem quan registrem? És a dir, que hem d'establir unes dades que cal consignar per arxivar-les. Atès que les consultes poden entrar per vies diferents, s'estableix en la nostra guia, en el nostre treball, un seguit de dades que cal constatar per tots els canals, de manera que siguin homogènies independentment del canal d'entrada. Aquesta homogeneïtzació de les dades permetria establir uns paràmetres comuns a totes les consultes que arriben al departament i més endavant pensem que es podrien integrar, si fos possible, en un programari únic que agilités i facilités aquest registre i la cerca de les consultes quan fos necessari. I finalment, una última cosa que diem que cal establir és què cal fer per respondre. És a dir, el que proposem és establir unes pautes de resposta per qualsevol consulta, per qualsevol queixa o qualsevol suggeriment que entri al departament. Sabem que la missió de l'atenció ciutadana és establir uns canals de comunicació, de conversa i participació dels ciutadans amb el departament.
Ara bé, el que ens plantegem aquí és, en primer lloc, s'ha de respondre qualsevol consulta, és a dir, s'ha de respondre tot el que ens arriba. El que responem és que no, en principi sí, però establim un seguit de limitacions. És a dir, no es pot facilitar certa informació, és obvi que no podem donar informació que sigui confidencial, és molt important garantir la protecció de dades, d'acord amb la normativa vigent actual dictada a aquest efecte, i el que establim per últim és que no respondrem les consultes que siguin impròpies, és a dir, bé perquè són ofensives o bé perquè veiem clarament que són de broma. Així mateix, el que també diem és limitar la resposta a criteris de proporcionalitat i eficiència. És a dir, de vegades ens trobem que hi ha ciutadans, sobretot estudiants, que ens demanen qüestions molt complexes i que la resposta nostra ha de ser derivar-lo al punt on ens pot trobar aquesta informació, però no ha de suposar una inversió de temps desproporcionada ni una càrrega de feina excessiva. I per últim, establiríem què s'ha de respondre i com s'ha de respondre. El que diem és obvi, però que la resposta ha de ser amable, ha de ser satisfactòria, positiva i tan ajustada, que això és molt important, a la consulta que ens han fet. Això significa que no oferirem més informació de la que cal i que respondrem al màxim de precís la consulta que ens formulin. A més, el que també proposem és fer servir un llenguatge senzill a l'alçada del ciutadà que ens està preguntant. Per tant, evitarem, depèn del ciutadà, si és possible, la terminologia que no pugui comprendre el ciutadà, i quan sigui per escrit el que també proposem és no evitar l'ús de sigles, d'abreviacions, que per nosaltres poden ser molt comunes, però segurament per una persona de fora no ho és tant. A més, en el treball també establim un seguit de criteris de redacció per homogeneïtzar una mica les respostes, de manera que independentment de la persona que respongui, siguin més o menys homogènies. És a dir, s'estableixen doncs unes fórmules de comiat i unes fórmules de salutació, la signatura amb la qual signarem si és per escrit, unes pautes de redacció comuna, etc. Així mateix, també determinem la llengua de resposta, perquè això ens havíem trobat, és a dir, en quina llengua s'ha de respondre quan el ciutadà, per exemple, no ens respon no ens pregunta en català. Establim que serà el català si la llengua, si el ciutadà no ens diu res, i serà en castellà només quan el ciutadà ens ho digui expressament, o quan, bueno, de tant en tant veiem que el ciutadà és de fora, escriu en castellà i a més veiem clarament que està escrivint de fora de Catalunya. I excepcionalment també responem en anglès. I finalment establim quin és el termini per respondre, que això és molt important, és establir uns límits de resposta. És obvi que les peticions d'informació telefònica normalment es responen al mateix moment que es fan, perquè quan ens estan trucant s'han de respondre, i si no en aquell moment no tenim disponible la informació, potser demanar el telèfon i respondre en un termini màxim a la persona interessada de 48 hores, com a molt. En les peticions per escrit, aquest temps varia. Va des dels 2 dies, diríem per peticions que siguin molt urgents, fins als 4 dies, que pensem que és el temps més o menys raonable i màxim per peticions que siguin comuns, és a dir, peticions ordinàries, i 30 dies, que és bastant, però per peticions que siguin molt complexes. En aquest cas, el que diem és que prèviament caldria enviar a l'usuari que ens està fent la consulta un missatge de cortesia en el qual es comuniqui al ciutadà que s'està estudiant, s'està treballant en la seva resposta i que ben aviat la rebrà. I en el cas de les xarxes socials, clar, aquest temps es redueix a les 24 hores com a màxim. Doncs bé, aquest seria resumidament els passos i els criteris que s'haurien de seguir per tramitar una consulta des que entra al departament fins que es respon. A més, també hem definit un circuit genèric que hem reflectit en un programa que, si consulteu el treball, hi apareix, que haurien de seguir totes les unitats a l'hora de respondre.
I això per mi ja és tot. I ara la Marta us explicarà una mica el sistema de codificació i de seguiment que hem proposat. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Bé, tal com han explicat les companyes, un dels primers aspectes que vam detectar quan vam analitzar aquest procés de gestió de les consultes, les queixes i els suggeriments, és que no hi havia una unificació de criteris en el registre d'aquestes consultes i queixes, de tal manera que cada unitat la registrava com volia. Això representava uns costos en termes d'eficiència molt importants pel conjunt de l'organització. D'una banda, existien diferents nivells de recollida de dades, mentre que hi havia unitats que recollien la informació sobre les queixes, les consultes, amb molt de detall i de manera molt completa, hi havia d'altres que ho feien d'una manera molt superficial o que fins i tot no les registraven. Després, això també representava diferents nivells d'agilitat i d'eficiència, i tot això, aquests dos elements, es traduïen en una dificultat per al tractament agregat del conjunt del departament a l'hora de processar tota aquesta informació útil pel departament. Per aquest motiu vam considerar que era fonamental i un pas previ i necessari la creació d'un sistema de codificació que fos comú per al conjunt de les unitats gestores de consultes, queixes i suggeriments. I la idea era començar a treballar a partir d'un llenguatge comú i que cada consulta, queixa o suggeriment que tingués entrada dins del departament tingués assignat un codi, de tal manera que ens permetés la traçabilitat amb aquest codi, la traçabilitat d'aquesta consulta o queixa. És a dir, saber en tot moment per quin canal d'entrada havia entrat aquesta consulta, la tipologia, la unitat a la que feia referència, el motiu de la queixa, en el cas de les queixes, etc. I amb aquest objectiu doncs vam començar a treballar. En un primer moment no va ser una tasca fàcil, clar, perquè havíem d'encabir amb una mateixa classificació la diferent casuística de moltes unitats. Però bueno, ens vam posar jo manos a l'obra i al final vam consensuar un sistema en el que penso que estem totes les unitats representades i ens sentim còmodes a l'hora de recollir les nostres consultes, queixes i suggeriments. A grans trets he resumit en unes taules en què consisteix el nostre sistema. Bé, el nostre sistema consta de 6 nivells. En un primer nivell que van des de la tipologia d'aquestes consultes, és a dir, si parlem d'una consulta, d'una queixa, d'un suggeriment, passant per l'origen, ciutadania, institucional, empleats, operadors jurídics, el canal d'entrada, la tipologia orgànica a la qual fan referència, la unitat orgànica a la que refereixen aquestes consultes i queixes, la temàtica, i la motivació de la queixa. Aquest sisè nivell fa referència només en el cas de les queixes. Bé, l'objectiu és que aquest sistema de codificació i de classificació ha de ser, òbviament, conegut pel conjunt de l'organització, tant per part de les unitats que gestionem aquestes consultes com també per part d'aquelles unitats que dins del departament s'encarreguen del processament, del tractament de tota aquesta informació. I pensem que hem creat una eina que ens pot ser de gran utilitat a l'hora d'obtenir una informació àgil i fiable. Bé, a banda d'aquest sistema de codificació homogeni, en el nostre treball, en la nostra guia, hem també mirat de sistematitzar el que considerem que és vital per nosaltres, que és tot el seguiment d'aquesta informació, que pel que vam veure doncs no estava unificat ni sistematitzat, ni molt menys. Cada unitat doncs feia el que bueno, d'alguna manera millor li semblava o en funció de les possibilitats que disposava. Per tant, vam decidir que era important disposar d'un seguit d'indicadors. A moda d'exemple, doncs hem posat alguns. El nombre total de consultes, queixes i suggeriments, nombre de reclamacions, per exemple, sobre els compromisos de la carta de serveis, i després indicadors que tenen a veure amb els temps de resposta. Bé sigui aquells temps de resposta a les consultes ciutadanes, però també aquells temps de resposta de les unitats col·laboradores, és a dir, intermitjos, entre d'altres. L'objectiu és que totes les unitats que gestionem consultes, queixes i suggeriments
siguen capaces de confeccionar estos indicadores y trimestralmente trasladarlos a la unidad referent, que es la que se encarga o centraliza esta información para el seu trasllat posterior al gabinete técnico, en el caso del Departamento de Justicia. Bé, quan al tema dels informes hem també sistematitzat la necessitat que tothom elabori periòdicament una sèrie d'informes i com a mínim un informe anual que contribuirà a la memòria del departament o i a l'anàlisi global de dades. Amb l'objectiu que pensem que ha de perseguir tota l'administració, que és la de situar el ciutadà en el centre de la nostra gestió. Bé, com a principals conclusions i partint dels punts febles que ja han comentat les dues companyes, simplement recolliré breument quines han estat les propostes de millora que hem plantejat en la nostra comunitat. Bé, d'una banda hem identificat, hem organitzat i hem simplificat canals, hem proposat un programari únic i camps de registre homogenis, hem definit un circuit, que fins ara no el teníem. Hem establert terminis de resposta homogenis, tal com explicava l'Anna. Hem dissenyat un sistema de codificació, que això és el que ja us he explicat. Hem identificat unitats gestores i la creació d'un referent, no tant per suprimir-les, però sí com per tenir un mapa clar, que fins ara no el disposàvem, no teníem una imatge, una fotografia clara sobre les unitats que dintre del Departament de Justícia estaven gestionant aquest tema i per tant era fonamental conèixer-les. Hem establert també criteris de redacció i bones pràctiques en el moment de respondre a aquestes consultes i queixes. Hem establert indicadors, com us comentava, i informes de seguiment i pensem que totes aquestes propostes de millora, que tal com ha dit el secretari, ens alegrem perquè veiem que es faran realitat, ens ha de permetre obtenir una informació àgil i fiable del conjunt del departament. Perdoneu, que no. Bé, per últim, no voldria finalitzar, concloure la meva intervenció sense fer una breu valoració del que ha estat el treball de la nostra comunitat de pràctica, que jo resumiria personalment amb la idea que nosaltres dins de la nostra comunitat hem compartit coneixements, hem compartit informació i experiències i hem sumat. Destacar tres aspectes positius que crec que val la pena ressenyar del treball que hem realitzat. En primer lloc, una valoració molt positiva. Penseu que per la gran majoria o per una part important dels membres de la comunitat era la primera vegada que treballàvem en un projecte d'aquestes característiques, col·laboratiu, i ho hem fet en un bon ambient de treball, i això és important, i també estem satisfets perquè en un temps raonable crec que hem aconseguit la fita, la creació i la confecció d'aquesta guia, i crec que això és important, el fet de col·laborar amb companys entusiastes, com es diu en aquest argot de les comunitats, crec que ens ha ajudat, ha estat important. Un altre aspecte que també voldria destacar és la transversalitat del grup, o sigui, el fet que el treball necessàriament era transversal al conjunt del Departament de Justícia, això ens ha donat la possibilitat de tenir en tot moment una visió de conjunt del Departament de Justícia que sovint amb el dia a dia de les nostres tasques diàries no és fàcil de tenir. Un tercer element que també voldria destacar com a positiu és el fet que la comunitat, a banda de ser una plataforma, com ja he dit, per compartir coneixements, experiències, informació, ens ha portat també un benefici que ha afegit com un intangible, no? I és que hem creat com una xarxa entre les persones que gestionem consultes, queixes o suggeriments o que d'alguna manera tenim un vincle amb tota aquesta temàtica, doncs hem creat una xarxa d'intercanvi de coneixements interpersonals que crec que no és menyspreable i que en el dia a dia de les nostres tasques, el fet de conèixer alguna altra persona que fa la nostra feina o semblant, ens pot ajudar a nivell personal i que això té un benefici important també pel conjunt de l'organització. Penseu que a vegades les persones que de manera més o menys directa gestionem consultes i queixes ho fem una mica com en solitari i a vegades no sempre és una tasca grata, no? I per tant el fet de tenir aquests contactes doncs també pensem que és
un afegit a la feina que hem realitzat. Finalment, no, bueno, concloure, no voldria acabar sense agrair novament al centre d'estudis la possibilitat que ens ha donat de treballar i de participar en el programa Compartim, i també als responsables, als caps dels membres de la COP per el seu suport i per, bueno, ens han permès també la nostra participació. Si teniu algun dubte o comentari respecte al nostre treball, ho podeu fer. De tota manera, us deixem ara una adreça electrònica, en qualsevol moment ens podeu plantejar les consultes que vulgueu. I, bueno, moltíssimes gràcies per tota la vostra atenció.